En Javier és una de les 90 persones que aquest curs està formant a l'aula oberta. Aquest servei municipal ha ampliat les places i ofereix cursos d'autoformació. Vengo aquí a aprendre un curs de, de Excel eh, perquè estar al mismo estiparado y bueno, es la possibilitat de ara para poder para poder encontrar más fácil trabajo. Temos eh, introducción a la informática, pues las herramientas del paquete Office, Word, Excel, PowerPoint, eh, algo de internet. El correo electrónico, un poquito de esto, y es desde iniciación hasta un nivel un poquito medio, digamos. Ellos tienen un, un manual y a partir de ahí van avanzando, y en principio, como se adapta a todos los, los niveles, tanto si sabes un poquito como si no sabes nada, pues el curso va, va progresivamente, de más fácil a más difícil, y todo el mundo tiene la posibilidad de, de engancharse y de momento va muy bien. L'aula oberta és una mostra de la nova relació que l'Ajuntament vol establir amb les empreses de la ciutat. Per això, i com a activitat dins del seu programa de responsabilitat social, STP s'encarrega d'oferir el servei. Volem des d'aquí eh, col·laborar amb el, el possible amb el poble on estem, on, on, on ens va iniciar l'andadura de, de STP Training, doncs, eh, col·laborar amb, amb tothom. És una nostra obligació doncs que, que tota aquesta gent que en aquest moment en dificultats pugui d'una manera gratuïta poder vindre aquí i aprendre doncs, aquests cursos d'informàtica que en aquests moments doncs, són molt necessaris pels pel seus currículums i per trobar feina. Les persones que vulguin ampliar formació a l'aula oberta han de contactar amb Can Calderón.